Jo durant els anys de la Guerra Civil vaig estar en una masia de camp, sense, evidentment, electricitat ni coses que s'hi assemblessin, al Camp de Tarragona, i em havia observat moltes vegades els gossos. Jo havia vist que un gos que tingui gana, si té a l'abast un tall de carn, una peça, un os encara que sigui, si té gana, només pot fer una cosa, que és menjar-se'l. És dir, fixeu-vos bé, la conducta de l'animal, del gos, és queda estimulat, un estímul que li ve de la carn, és un estímul olfatiu, pràcticament que fa, si té gana, menjar-s'ho. I no pot fer més. A no ser que un dia li haguessin clavat una pallissa perquè havia fet això de menjar-se un tall de carn que estava damunt d'una taula, posem per cas. I aleshores aquest historial del gos fa que reaccioni, potser no, sense menjar-se la carn. Què ha succeït? Que entre el món i el gos no hi ha cap separació. Formen una unitat. Està tancat. És un circuit tancat. Món estimulant i resposta a aquesta estimulació és una sola unitat.